poder presenciar aquests moments tan fantàstics, em fa donar gràcies cada vegada que surts de la feina, perquè són realment espais privilegiats. Soc la Laia Elia Gallego, tinc 30 anys i actualment soc resident de primer any de l'Hospital Santa Caterina de Salt. Quan tenia 18 anys vaig decidir que volia estudiar l'enginyeria forestal i vaig fer els 3 anys, després vaig continuar amb la superior, 2 anys més, i vaig estar treballant una temporada, però sí que és veritat que llegint notava que tenia un interès bastant gran pel món de la maternitat. Llavors, després de meditar-ho amb tranquil·litat i anar veient que realment era el que m'agradava, em vaig decidir a començar infermeria i vaig començar els estudis de 4 anys d'infermeria, al grau. Vaig decidir venir aquí a Girona perquè m'interessava bastant el tarannà i la manera de fer de l'hospital i un cop acabats els estudis doncs vaig preparar-me l'examen d'especialitat, l'EIR. Era una aposta una mica arriscada perquè ja començava la segona carrera amb una edat i això volia dir compaginar una mica la vida d'estudiant amb altres feines que em poguessin permetre tirar endavant. Al meu entorn hi van haver reaccions de tot. Després d'haver fet l'esforç de treure't una carrera i començar a treballar, un canvi tan dràstic, quedaven sorpresos, però tothom m'animava i a casa, per exemple, sempre han respectat i han recolzat molt les decisions que preníem i ho van tenir molt clar, que si era el que em motivava i em creava interès, endavant. El Carlos, el meu company, va tenir un paper important en els moments de baixón que hi són, en un any de preparació d'una oposició com aquesta, algú que et recordi i et repeteixi una mica l'objectiu, és una sort molt gran. Determinació. La Laia va tenir una determinació claríssima a l'hora de voler decidir-se en això, una vocació encara més gran i una motivació també molt forta. Llavors, ella es va notar dins que li atreia molt el tema, que realment es volia dedicar a això i a poc va anar decidint posar-s'hi i llavors, quan ho va veure clar, es va tirar a la piscina i va decidir formar-se en sèrio i es va esforçar molt. La llevadora és una figura, penso, que acompanya i alhora que és clau per animar la dona, donar-li eines per poder viure el més saludablement possible aquella experiència. Sí que és cert que el treball de part i el moment del part són moments superintensos, penso, a la vida d'una parella i concretament d'una dona, i el fet de tenir una figura al costat que t'anima, que confia en tu, que t'ajuda facilitant-te un ambient agradable i et dona eines o algunes pautes que et permetin seguir endavant amb tot el treball de part i les contraccions, és molt clau. Jo actualment estic formant-me, fent la residència, llavors aprofitem per passar per diferents serveis i així veure una mica les diferents funcions que pot fer una llevadora. Ara, per exemple, estic fent el rotatori al CAP. Les feines o les activitats que podem fer són les primeres visites d'embaràs, per exemple, o els controls de seguiment i una mica controlem resultats analítiques i una mica mirem un seguit de variables que ens fan poder avaluar si tot va en el curs correcte o si hi ha alguna situació una mica més anormal i que cal derivar al ginecòleg. Jo participo en grups de suport a la lactància, un grup de suport a Sant Celoni, i ens trobem diferents assessores de lactància. Són grups de suport de tu a tu, de mare a mare, i una mica posar en comú alguns dubtes i compartir possibles solucions o possibles coses que han pogut funcionar d'unes a les altres.
Penso que l'Hospital de Santa Caterina és un referent a tot Catalunya. Des de fa molts anys treballen amb protocols molt respectuosos i tenen unes instal·lacions que ofereixen de cares, per exemple, al Parc Natural. Penso que és interessant i crec també que l'equip fa molta pinya. És un hospital petit, és comarcal, però tot i així penso que l'atenció que dona a les famílies i a les dones és excel·lent. Les llevadores aquí a l'hospital jo penso que són persones amb molta sensibilitat i amb molt respecte cap al moment tan màgic i tan important que podem viure quan estem presents en un part. Saben mantenir molt bé la seva posició i mostrar aquesta proximitat i aquesta disposició i alhora respectant el desig que tenen les parelles, les famílies. Sobretot el que procuro és aprendre molt d'aquest tarannà de tranquil·litat i alhora també saber quan és bo o és correcte prendre decisions, quan has de fer un pas endavant o quan convé encara esperar una mica més i deixar una mica més de marge, una mica més de temps. I sobretot, i ara al principi, jo el que procuro és observar molt i veure com treballen els companys o les companyes i alhora també aportar tot allò que he anat aprenent en els darrers anys. La Laia, per mi, és una noia amb molta experiència, que sap molt bé el que vol i que aprofunditza molt amb el que està fent en el moment. Crec que serà una bona llevadora, perquè se li veu que li agrada, se li veu que ho fa a gust, que sap el que fa. Quan veus que aquella persona ho fa perquè ho sent i que li surt de dins, que no és una manera de fer simple, sinó que ho disfruta i llavors això contagia. Jo penso que una bona llevadora és aquella persona que està propera i es mostra al costat de la parella, però alhora també sap mantenir aquest espai d'intimitat i de tranquil·litat i que et pot donar aquell consell i aquell suport tant tècnic com emocional moltes vegades i sobretot aquesta sensació de ser propera i d'estar disponible per tots aquells dubtes que puguin sorgir a la dona. A mi el poder participar al món de la maternitat em porta molta energia perquè veig la força que tenen les mares, les dones embarassades, donar aquesta seguretat i confiar plenament en les dones perquè elles tenen, penso, les claus i l'instint per cuidar de les seves criatures, doncs és el que aspiro. Potser el que he après en aquest últim temps és la importància d'adaptar-se i d'acceptar allò que ve i viure-ho el millor possible. Per mi la clau està en l'actitud que prenem davant el que ens toca viure a la vida, sabent acceptar allò que ens toca viure i mostrar bona actitud. És invertir i dedicar el temps a allò que realment et reporta i si veus o intueixes que no és ben bé allò el que et mou, jo penso que sempre estem a temps, tinguem l'edat que tinguem, a canviar-ho i a seguir buscant.